xulo. Això és el Menut Festival. I quan és? On es fa? És el pròxim cap de setmana 17 i 18 de desembre a la Casa de la Cultura de l'Alcúdia. I tu toques, pare? I tant que toque, amb els Mame Mimo Músics, amb la banda juvenil de l'Alcúdia i amb la col·laboració especial del gran Paco Muñoz. A quina hora, pare? Serà el dissabte a les 6 de la vesprada. I qui més toca al menú festival? A l'endemà el diumenge, a les 12 del matí, venen des d'Aragó els titiriteros de Binèfar, que són de Binèfar. Que guai el Menut Festival!